Què tal, amics de la novetat? Avui hem vingut aquí a Barcelona, en aquesta escola, per conèixer les novetats de la segona temporada de la sèrie Merlí. Hem parlat amb alguns dels protagonistes i això és el que ens han dit. Clar, ara ja són família. Bueno, doncs cada dia quan vas a rodar és genial perquè tu passes perfecte. Jo quan he rodat coses sol, que no estan els meus companys, els trobo a faltar perquè és un gust, a part de treballar amb gent que són amics teus, gent amb la que t'entens i gent amb la que et coneixes tant, ho fa tot encara molt més fàcil. Perquè estem molt més tranquils, vull dir, notes que no has d'estar parlant tot el rato amb aquella gent perquè no la coneixes i vols conèixer-la, sinó que com que ja ens coneixem podem estar pel que hem d'estar. El teu personatge és una mica el més trapella de tots els de Merlí. El veurem igual en aquesta segona temporada? El veurem igual i amb una altra cara. Veurem la intimitat del Marc. Entrarem a casa seva, coneixerem el seu germà, que començarà l'ESO a l'escola, a la mateixa escola. Llavors es troba amb que el seu germà va a la seva escola primer d'ESO i és un nen més aviat problemàtic, i coneixerem també a la mare i la seva situació a casa. L'Ivan ja l'hem conegut, no? És un tio bastant complex, fort, ha passat un trauma i una experiència molt dura, llavors el veurem adaptant-se. Jo crec que el xulo i el motivant d'aquesta temporada per a mi, pel personatge, és veure com s'enfronta al món dels vius, d'alguna forma, perquè ell estava en una cova i ara està a la vida real i això implica relacionar-se i implica moltes coses. Sortir a l'armari li dona una nova actitud a la vida, una nova obertura, una cosa més simpàtica, més alegre, més energètica, fins i tot, potser dorm millor, descansa més. I sí, llavors dins d'aquesta acceptació, aquesta obertura de l'armari, una sortida de l'armari, sí que hi ha un punt de, a veure com tot això que ara he tret, com ho vaig adaptant a la meva vida, perquè tampoc es pot englobar el fet de sortir a l'armari amb una manera d'actuar o amb una manera de ser. Ja sigui amb la Tània com amb la Berta, veurem que s'obre més i els conflictes que viu. I l'Oxana, que és un personatge nou, però encara no podem explicar sobre la relació amb l'Oxana, pràcticament. Però crec que és una tia que sabrà tocar els punts de cada un dels personatges, no de tots tampoc, però amb els que interactuï hi haurà alguna coseta que canviarà. Seguirem coneixent què és el que es viu dintre dels Capdevila, dintre de casa dels Capdevila. Es va quedar pendent el tema de la malaltia amb el Jaume. Veurem si s'aclareix o no amb aquesta segona temporada. Jo penso que anirà millor inclús, perquè sí, jo penso que la gent que li va agradar la veurà i aquesta gent que li va agradar l'haurà recomanat a més gent i jo penso que anirà molt bé i que aquesta sèrie està molt ben escrita i està molt ben rodada. Jo crec que serà una mica més, perquè ja partim de que tothom coneix la sèrie, aleshores al primer capítol ja podem tenir el mateix que podem tenir en l'últim, m'entens? Vull dir que ja hi ha molta gent que s'ha anat enganxant, fins i tot hi ha gent que s'ha enganxat ara veient-ho a la Sexta, per exemple. Vull dir que la cosa va en augment. Jo crec que tindrem una mica més. La primera, personalment, em col·loca en un lloc d'exigència, perquè si hem arribat ara hem d'estar al nivell, saps què et vull dir? Llavors és com no podem afluixar gens la guàrdia, almenys a nivell actoral és com, que això hi ha molta penya que, saps? Hola, sóc el Carlos Cuevas i espero que veieu la segona temporada de Merlí quan s'estreni al setembre. Tenim moltes ganes que la seguiu i gràcies per escoltar la novetat. Sobretot, no els perdeu de vista. Un petonet molt gran.